I aquesta nit, Pepa Vilafranca del Penedès ho defensaran en concert. Parlem de la Pegatina, que actuen a 3:15 de la nit al Casino By Arts de Vilafranca de Penedès i que a més coincidiran en l'escenari amb uns altres premiats dels Terratombats, que van guanyar el millor directe de folk. Nick Dons, de Duel, de millors directes, amb una entrada que costa 15 euros a taquilla, 12 euros anticipada, ja ho sabeu.